Bona nit a tots i a totes, benvingudes i benvinguts a aquest nou podcast de Xerrem del Mallorca i sobretot, primer de tot, bona nit, Pau, què tal? Bona nit, com estem? Doncs avui una mica bluff, sincerament, per la meva part, ha estat un poc dur aquest gol d'últim moment. Jo no estic tan plof perquè he guanyat la porra, així que a veure si me toca la camiseta del Mallorca. Ah, vale, home, és un al·licient, està bé. Home, a mi Clar, m'ha fet plof perquè considero que no han jugat malament en defenses, ja parlarem d'atac, i clar, gol en el 90, doncs sempre cou, sempre cou. bé, jo el que faria per analitzar el partit, bé, primera secció, no?, que xerram de les nostres opinions. Sí. Jo per analitzar el partit seria oblidar-me de la darrera jugada. Sí? Analitzar el partit pensant que la darrera jugada no ha passat, perquè pensant en la darrera jugada és que te dona ganes de pegar-li un tir. Oblidem, pensem que en Reina ha fet una aturadassa, ¿vale? I ja està. I analitzem el partit així. Però jo el partit... Dius res? No, digues. Vale. Jo te sent que s'atura el micro tu, no sé si són jo o és directe. Jo veig que el micro, clar, ara ho comprovaré així un poc així amb testo, però tu ves xerrant mentre, vale? Vale. Bé, jo crec que el partit el Mallorca ha estat molt bé en defensa, que ha defensat fins a l'expulsió molt bé. L'expulsió està gilipolles, tio. Era targeta claríssima i està gilipolles perquè aquí, conyo, se li acudeix fer una entrada així quan tens una groga. És que ha estat beneit. És a dir, i no entenc que el públic de la Real que damunt l'ha aplaudit quan sortia. Jo dic, però si aquest tio l'ha de butxear de lo beneit que ha estat. I des de l'expulsió la Real s'ha tirat enrere i jo crec que el Mallorca s'ha tirat endavant perquè la Real s'ha tirat enrere. Perquè jo crec que tots nosaltres, que és un dels punts que vull comentar, donàvem bo a l'empate. Sí, no, és a dir, empatar contra la Real en 10 el donaven per bo. Jo crec que també, perquè una de les coses que jo vull dir això, que molt bé en defensa, han començat el partit molt bé, jugant, de fet, te soc sincer, venia pensant li hauré de donar la raó a en Pau, perquè és veritat que tant el partit de l'altra vegada del Llevant com aquest, no hi havia Salva Sevilla i, ostres, al mig del camp li ha fotut canya, li ha fotut ritme en el joc. Però a mi el que em passa és que la davantera té molt poques ocasions, amb això s'ha de fer alguna cosa. Trop. Sí. Lo que t'he dit diverses vegades, bé, hem xerrat diverses vegades, Namat va per lliure, en Dani va per lliure, en Caguen Lee va per lliure i N'Àngel pues, fa el que pot. Bé, N'Àngel o en Ferniño quan toca. Si els quatre migcampistes van per lliure, el davanter no pot fer res i això és el que li passa al Mallorca. A García Plaza li encanta en Dani García perquè va per lliure i mira com va. Namat també i pues mira, això és la casa de Toca Merroque. Sí, ni un pic han tirat a porta. Ni un pic, això és el que estava buscant jo ara, perdona que ho necessitem, perquè ho volia comprovar, perquè jo estava, a part que el partit ha estat trebadíssim, jo he de dir que és un partit que m'ha avorrit bastant, perquè s'ha de dir que la Real, no en xerrarem com has dit, però ha fet un gol, però tampoc ha fet tant, saps? Vull dir que ha estat un poc... El partit estava trebat. Sí, això és el que deien al principi, de si mos oblidam del gol, la defensa del Mallorca ha estat molt bé, ha defensat molt bé. Que, a veure, ja que tenim en compte també una cosa, li faltava el millor jugador a la Real. Qui era, perdó? Oyarzabal. Ah, vale, claro, que deu haver jugat selecció, no? Sí, va jugar tots els partits i tenia una sobrecàrrega. I Oyarzabal és un pedazo de jugador, vull dir, sí. La Real en Oyarzabal no hagués estat el mateix, aquest partit. A mi m'ha agradat també, per treure una nota positiva, el tema Àngel. Ha xutat poc, però bueno, el gol que ha fotut ben eliminat, o sigui, ben anul·lat, perdona, eliminat no és la paraula, perquè ha tocat la mà, però bueno, ha fotut un moviment dins de l'àrea que dius, gràcies, per fi un jugador que sap rematar a porta, tio. Golazo, ha estat un golazo. Vull dir que trobo... Però un altre pic, com ha estat el gol?
una pilota bombejada, una pilota... Saps? No és un passe clar. Sí, El problema és això, no hi ha arribades clares. No hi ha jugades elaborades que diu, mira, pum, ha arribat, gol. No, no. L'únic recurs que posaven era passar balón des de les bandes. El Mafeo i en Brian. Era l'únic recurs que tenia. Si això és l'únic recurs que tens en atac i que només el pot fer quan jugues contra 10, apaga i vámonos. De fet, que a més, una altra cosa. Que ara que ho dius això, una de les coses que ha sortit, és que estic buscant les estadístiques i no les trobo. Una de les coses que ha sortit durant el partit és que en Kang In Lee havia... Això estem xerrant del minut 30, poder. O abans, inclús, ara no me'n recordo. Només havia fet 5 passes. Clar, és... Que a mi m'encanta, el jugador, no vull treure pestes d'en Kang In Lee, però clar, un jugador que l'està tenint, que fa només 5 passes, és una mica el que dius, que va cadascú cap on va. Què passa? Que el Kang In Lee treu bones jugades, en Dani fa el que pot, però a mi el que m'està decepcionant tremendament és Namat, Vull dir, jo tenia fe en ell i és que no ha vist la pilota pràcticament i quan l'ha vist no ha fet res important. Ja, però sí, Namat no està a l'altura del que esperàvem, perquè clar, el van fitxar com si fos un mega crack. Sí. Hombre, quan en Plaza va dir que el havien de fitxar sí o sí, pareixia que havia de ser el que mostra de pobres. Però bueno, no sé, jo crec... Sí, és vera, però és que... Què podria fer, Namat? Agafar la pilota al mig camp i volear-se-la tots? És que... Tornem a lo mateix. Si Namat i en Dani Rodríguez van per lliure... No, sí, això està clar, però... No sé, jo... Me'n falta un poc això, jo necessito sobretot, no ho havia vist des d'aquest punt de vista, penso que tens raó, que no hi ha passes clars a àrea, i clar, ha fotut un golazo que s'ha anul·lat, però clar, és que quines pilotes han arribat més clares? Vull dir, no pot ser això, els davanters necessiten oportunitats. Si no fotem més oportunitats és que no marcarem i seguirem patint per tot arreu, trobo jo. O tenim un davanter tipus, jo que sé, en Cristiano Ronaldo, algo així, que les fiqui totes, perquè si en Ángel les hagués ficades totes, el Mallorca no hagués ficat un gol, saps? Perquè no li ha arribat ni una més que fora de les mans, perdona. No. És que 0 xuts a porta. Quant de gols pot ficar en 0 xuts a porta? No, clar, el porter se n'ha anat a casa seva dient, mira, jo podria haver-me quedat a casa nostra. Bueno, ara ho mirarem perquè és la següent part, diguéssim, però de fet hi podem passar si vols, anem a veure les estadístiques de partit, no? Vinga, sí. Faig canvi de pantalla, un segonet, perquè es puguin veure. T'anava a dir, perquè tenim 50-50 de possessió, que jo crec que quan fiquen el 50-50 vol dir de... Ningú ha dominat clarament, tampoc sé com fan aquestes percentatges, però jo sempre dic això, quan fiquen 50-50 és ningú ha dominat passant-lo, saps? Vull dir... Bé, jo faig una altra lectura. 50-50 quan la segona part el Mallorca ha estat en un mes i ha anat a poc compensant. Però bueno, és que a veure, ja ha dut 2 partits. El partit fins a expulsió, que el Mallorca ha defensat molt bé contra un equip que era molt millor, i a partir de l'expulsió que el Mallorca no s'ha pogut fer res contra la Real. Perdona, segueix a Sí, no. Després tenim fores de joc 2 de la Real Societat contra 5 del Mallorca, corners 2 de la Real, 6 del Mallorca, bé. Atac, tirs totals, 10 de la Real contra 7 del Mallorca, per això t'anava a dir, perquè tenim 8 fora, per 8 llançaments fora per part de la Reial, 2 a porta, i per Mallorca en tenim 6 fora, 1 a porta. No sé si serà el d'en Àngel, però n'han comptabilitzat un. No pot ser d'en Àngel perquè era fora de joc. Doncs hi ha hagut algun. Jo també se m'ha escapat, no em ve la memòria, perquè a part del xut d'en Àngel, és que el que tu dius, el porter, que com es diu, en Remiro, si s'hagués quedat a casa seva tampoc hagués passat res. Sí, deu ser potser una pilota d'aquestes que ha sortit mig rebotada i l'han comptat com a xut. De fet, disparo... Perquè en les ocasions hi ha la de Namat, que l'ha tirat en el Niguls, la de Nabdon, que també l'ha tirat en el Niguls, no sé. I després tenim dispars bloquejats que són un 1.
Vull dir... Però bé, igualment, mira el número d'atacs tenint un jugador més. És que no ho pareix. No, no, això està clar. Jo pensava que ho aprofitarien, però... Però de fet, ha hagut momentets quan l'expulsava, perquè jo no sabia si el partit anava a continuar, perquè el públic s'ha posat molt... De fet, la porteria en Reina, la segona volta estava plena de paperets, vull dir, jo crec que és d'aquells moments que a mi no m'hagués agradat ser àrbitre. Però bé, per altra banda, ben pitat, també t'ho dic. Però bé, ja sabem que això en els camps... Això era claríssim, és que no hi havia cap dubte de l'expulsió. Després saltem a faltes, clar, veiem 11 a favor de la Reial, 21 fetes del Mallorca. 3 targetes grogues a cada banda i vermelles, no sé per què no les compten, però hi ha hagut una vermella. Doble groga. Però bé, i això serien les estadístiques, per dir-ho així. I si vols passem a fer... Vols dir alguna més, perdona? No, res, que havia vist qualque comentari a Twitter, estaven molt indignats des de la Real perquè el Mallorca ha donat molta estopa. Bueno, però bé, jo crec que dins de lo normal. I la Reial no em sap greu, vull dir, no és un equip que tampoc juga molt bé, evidentment està a Europa, però a veure, també els agrada repartir pals, vull dir... Sí, ells han fet menys entrades, menys faltes, però han anat forts. Sí, forts. Vull dir, per altres partits que recordo, amb altres equips, la Reial li agrada repartir estopa també, però bé. Bé, doncs si et sembla, anem a començar amb la premsa. I tenim, a veure, aquí ho tenim. Ara em surten els avisos. Comencem pel Diari de Mallorca, que ens diu, com sempre és de pago, faré de fet un refresh en directe perquè el titular és Real Sociedad, Real Mallorca con osadía en Anoeta. Jo no sé on està l'hora, però jo juraria que això és un article d'abans. Sí, el conjunto vermellón visita el inexpugnable estadio vasco, això és d'abans, o sigui, no han fet... No han utilitzat. Ah, no, espera, sí, 0.25, pues ha de ser... El conjunto vermellón visita el inexpugnable estadio vasco de una Real Sociedad que duerme colíder de la tabla. Luis García viaja a San Sebastián sin el lesionado Jaume Costa i l'internacional... No, això, previ, això no és... No ha arribat... És que no sé ni quin dia estem. No, 16... No hi ha ningú de guàrdia al diari. Pues no, canviem de diari, anem a l'última hora, que ens diu fiasco del Mallorca... Hi ha qualcú de guàrdia. Sí, fiasco del Mallorca a Anoeta. Anoeta és un agujero per al Mallorca perquè han passat les estadístiques, crec que havien, ara 9 vegades, entenc, que havien anat 8 vegades abans i havien perdut totes, ara ja són 9, segueixen perdent totes. Home, és que Anoeta és un camp que té mala llet, vull dir, jo recordo partits de Barça, Madrid, supertrebats i perduts, vull dir, la Real a casa seva és forta, jo de fet un empat el donava per bo per això. Sí, i bueno, els comentaristes ho deien, després de Barça, Madrid i Atlètic de Madrid, pot ser que la Real sigui el millor equip, així que és un bon equip. Sí, no, i està a Europa i no ho està fent malament, així que... Bé, bàsicament l'article diu que una mica que estem comentant, que primera part molt fèrrea, que quasi ni fan falta porters, però que després amb l'expulsió doncs que han anat baixant una mica el ritme. Anem a veure si et sembla futbol des de Mallorca, que tenim aquí 1-0, Reina firma su sentencia. Aquí hem anat durs i ja que ho treu el tema ella, anem a xerrar. Jo, sincerament, cagada d'en Reina, cagada, però... No, com per firmar... O sigui, en De Gref em va agradar menys, en Gref aquest. Vull dir, em va agradar menys encara. Sí que només he jugat un partit. En De Gref. A veure, si en De Gref no hagués jugat aquell partit, que va fer aigües per tot costat, vamos, ara seria un clamor brutal que en De Gref jugàs. Però clar, va jugar un partit i la va cagar una vegada darrere l'altra. Però bé, en Tomeu Maura jubila en Reina, així com qui no vol la cosa, ja li està cercant la pensió i mare de Déu. És dir, jo entenc que per una cagada poder tens ràbia contra el porter, però una flor no fa estiu, saps? La setmana passada era 10, Reina, perquè havia aturat un penal. Així que... Me sembla d'una exageració brutal. Però brutal.
però bé. Sí. Perquè, a veure, en Reina, ara que pareix que l'han de jubilar, sempre ha estat irregular. Sempre mos ha fet unes turadasses impressionants i de sobte una cagada que tu dius, hòstia, l'any passat, per gener, desembre, no sé si te'n recordes, però en Reina va fer un parell de cagades que va ser de mare de Déu senyor, així que... Totalment és el que d'acord. té, no sé. Hem de veure si en de Gref està com per jugar de porter, però no sé, jo no el jubilaria No, a ja, veure, però... Igualment, en Tomeu Maura algo deu tenir contra en Reina, perquè abans de començar l'anterior temporada ja va dir que el Mallorca lo más necesario que necesita es un buen portero. I fa 2 anys, quan érem a primera, el que més necessitava era un lateral esquerre, no un porter. això sí. Però ell va estar tota la temporada dient que necessitava un porter, així que pot ser que ell tingui alguna personal contra en Reina. A veure, en Reina, el problema que tinc és el que tu dius, que és llums i ombres. Vull dir, un dia et fa un partidàs, l'altre dia ens va aturar un penal que quasi entrem en èxtasis, i avui fa... Però bueno, a mi m'ha semblat una cagada, que també el Lobito aquest, es diu Lobito, oi? No, per deixar-me comprovar, que no li vull. Ara no el veig. En Lolito Fernández. Lobete, perdona, Lobete. Ha fotut un... Lobito. Ja, és que jo sabia que era un diminutiu. M'agrada, Lobito. A partir d'ara, Lobito. Ha fotut un bon xut, el tio. La veritat és que l'ha enganyat, l'ha venut i ja està. I ho acceptes i te'n vas a casa teva com pots. Lo que se diu moltes vegades en el futbol, has de tenir jugadors en qualitat per fer aquestes coses. Exacte. És la diferència entre un equip que guanya i que perd. Jo me record, això ja fa molt, la temporada que va baixar el Mallorca, no fa 2, sinó la més antiga, el Mallorca feia un partidàs sota l'hòstia i després baixava, i després perdia. I era perquè necessita gent de qualitat, de que de repente te fa pum, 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 gol. Clar. I el Mallorca no ho té. Tenim una davantera que... Com està trobant a faltar el Barça amb Messi? És que es veu. Sí. És així, sí. És una estrella. Sí. Necessites qualcú que de sobte el partit està trebat, pum, gol. I fixa't, en Lobito que és un replegat de la cantera i mos ho ha fet, imagina. Exacte. Saps? Bé, anem al Marca, que ens diuen, bueno, tenim Real Sociedad Mallorca, resumen resultado y gol, però a veure si trobéssim alguna notícia. Real Mallorca, horario, vaya hombre. La Real Sociedad nos veía un líder de ley. Aquí tenim l'article. Lobete, que no Lobito, da el triunfo a los de Imanol con un gol en el minuto 90 después de jugar con uno menos durante toda la segunda parte. Bé, jo és que és el que dic. Jo, em dius, aquest partit de la Real Societat el perds, te diré, la Real normalment està bé, a Noeta és un camp que costa, i aquest any està molt bé, coi, estan líders ara mateix. Llavors me dius, l'has de perdre? No em sorprendria, inclús pensaria que són d'aquests punts que podem perdre. Ara, clar, perdent-ho al minut 90 és que cou, clar, aquí és la meva tristesa. Que després és el que diem, no hem jugat tan malament, excepte l'atac. Jo segueixo dient que a l'atac tenim un problema i ho seguiré dient. O sigui, l'atac en punta. Però bé... Centre del camp és el problema. A partir dels mig centres és el problema del Mallorca. I jo ho torno a dir, en Dani García, en Dani Rodríguez no està per primera, me sap greu. Per aquest equip com a mínim. I cor molt i tot el que tu vulguis, però no està per primera divisió. Aquest tio l'han de llevar ja, però ja. És dir, és nul en atac, nul. I el primer que li demanes a un davanter és que ataqui. I ell no ataca. Jo m'estic més veure, jo què sé, Nemboula i veure menys si explota o no, que no és patètic. Per jo, el que fa en atac és patètic. Sí, inclús el Lago, que jo el Lago, no sé, també pensava que li costaria, però en els moments que ha sortit aquesta temporada primera no ho ha fet gens malament, trob jo. Si l'altre dia va jugar i va fer-ho bé, va fer bon matí. Per això. Jo el que estic a punt d'obrir un club de fans és per en Ruiz de Galarreta, M'agrada molt aquest xaval. Sí, està... Que xaval, Que xaval. Bueno. Per mi té 30 anys. Jo li dic xaval, és més gran que jo i li dic xaval, però bé. És que saps què passa? És que l'any passat nosaltres també vam veure, quan el veiem, dic, hòstia, aquest tio té molta qualitat, a lo millor despunta, mira, despunta.
i un dia va mirar els anys que tenia i dic, hòstia, Sí, sí, sí. pues pot despuntar un pot tard, no? La promesa, en aquest sentit juvenil, eren feves, però no acaba d'explotar tampoc. Però bé, anem a veure l'As, que si no ens enrotllem a l'As, que ens diu Lobete vale el liderato. Sí. Hombre, és que el tir, el xut que ha fet en Lobito, estava marcat per en Russo i en Valiant, per tots dos. No és És a dir, fàcil ha estat colar-lo. un xut marcat. Que no era fàcil colar-lo, que ho ha fet molt bé, és que jo, vull dir, el Clar. xut ha estat un xutasso. Perquè en Valgen, Sí. sobretot en Valgen, el Sedlar tal, també ho fa molt bé, però sobretot en Valgen no és fàcil sortir de la marca d'en Valgen, i el tio ho ha aconseguit. Sí. I a més, ha enganyat en Reina, perquè jo també, és que jo me'n fa gràcia, però jo sóc en Reina i penso que va el pal el que està més llunyà, i el tio l'ha fotut al més proper i se l'ha menjat, ja està. Jo crec que el problema d'en Reina és que ha anat a sortir. També. Saps? Ha anat a sortir i com anava a sortir l'ha agafat a passa falsa i és quan se l'ha tragat. Però jo per la repetició m'ha semblat que se n'ha de tirar el pal llarg, això sí, i bueno, pues ha anat a l'altre i se l'ha menjat. Avui, en permís, també he afegit al Mundo Deportivo, que em surten dels avisos, perquè hi ha una cosa interessant, diu, así ha sido la Real Sociedad, 1 Mallorca 0, resultado, resumen, la Real aguanta contra el Mallorca y sonríe como un líder, però ara m'han actualitzat i s'ha manat. A veure si ho trobo. Ara no trobo la notícia, perquè volia obrir el tema també, ara no ho trobo, aquí, el tenia a la cara. Luis García. Las lesiones de Taque y Raillo van para más tiempo. Que també és un tema que volia dir, què punyetes passa amb en Raillo? Perquè semblava que s'havia atrabancat i està clar que té alguna més greu, perquè porta partits sense jugar, i en Taque menys. Sí, però no diuen res. Segur que té un edema òsseo i està durant més de lo que toca. Jo no sé, però semblava que s'hagués atrabancat i que anés a tornar en 2 dies, i em comença a preocupar perquè en Russo ho fa molt bé, però és que tenim Valls en Russo, ho estan jugant tot. Sí, el problema que té en Russo és que no sap treure la pilota. Mira, per ara la defensa no és el que me preocupa. No, me preocupa més que torni en Taque, a veure si hi ha qualcú que pot combinar un poc més en atac, perquè ja t'he dit que en Dani García i Namat van per lliure, i això, si torna en Taque m'apareixerà molt millor que no en Raillo. I en Raillo és un jugadorasso que el necessitam, però bueno, ara la defensa està ben centrada i tenim en Sedlar, si no... Però això, té un edema òsseo i sabeu que se li ha complicat, no se li arregla, li fa mal i no millora. Esperem que torni aviat, jo sí que considero que el necessitem. En fi, per acabar, anem al Diario Vasco, que se m'està omplint de publicitat i no em deixa ensenyar el titular. Diario Vasco, com a diari de la Real Societat, que diu Real Societat Mallorca, apoteosis Churi Urdin. Espero haver-ho llegit bé perquè jo el basc el porto malament i no sé què vol dir. Diu, la Real Sociedad vence a Mallorca en el Rojo y blanco. Ah, vale, súper. La Real Sociedad... rojo y blanco, no, azul y blanco. Ah, clar, perdón. La Real Sociedad... rojo y blanco, no. La Real Sociedad vence al Mallorca en el último suspiro con gol de Lobete y se acuesta como líder del campeonato tras un sufrido partido en el que ha jugado todo el segundo tiempo con un jugador menos. La fiesta de la Copa tiene el mejor desenlace possible. Sí, que per cert, estaven de celebració de la Copa que la van guanyar fa 1000 anys, però bueno, suposo que fins ara el camp sí, però el primer partit en públic. I a més és la Copa de 2020, saps? Per a sempre. Sí, bueno, van jugar el 2021, però bueno. Lo que no entenc és perquè sempre se li diu el Xuli Urdín en els bascos, però nosaltres són molt los vermellones. Vermellón no és mallorquí, saps? Ja, però, això bueno. Sempre va... Suposo que els apodos van a qui els posi, no sé. Bé. També som els dimoniets, no? No, els dimonis, no? Com és? Dimonió. Això, el dimonió. Sí, el dimoni. Sí, però nosaltres hauríem de ser, jo què sé, els vermells o alguna així, i no som això, som els vermellones. Poder algú va tindre reparo a dir els vermells o els rojos. Sí, los rojos. Vinga, va, seguint. No, ja està, fins aquí ja tenim el repàs de la premsa. Si vols saltem a posar les notes, que en un segonet super ràpidament ho preparo.
Dona'm un Transició. segon. Sí, espera, faig transició perquè no trobo l'Excel, on el tenim. Super, aquí. És que tinc un liu de pantalles, tinc aquí... Jo començo a ser com Nivai, necessito producció, però ja, Però ja. Espera un segon. Bé, jo t'he de dir que fa temps que no veig el que estàs fent, però és igual, Vaja. no passa res. Bueno, trec ràpid, se m'ha desquadrat una mica la pantalla, però ja tenim aquí damunt És que nostre Excel. Discord, jo no sé què passa, però a cap d'una estona deixa de compartir pantalla, no sé per què. Poder és que el meu ordinador va un poc saturat d'entremetre, rebre't a tu, poder d'internet va un poc saturat i decideix sacrificar per alguna banda. En fi, vinga, va, comencem, reina, va. Un 1. No, un 0, perquè és l'únic que ha fet, no? Sí, jo t'anava a dir, el vaig suspendre, no vull ser tan dur com en Tomeu, però jo li poso un 4. Un 4 perquè... 4, com li va posar un 4? Han perdut per culpa seva. Bueno, també s'ha aturat aquest centre, córner, perdona, que anava enverinat, que un altre se l'hagués menjat i se l'ha aturat. Mira, algú ha fet a l'home. Sí, també li han ficat gol en fora de joc que ni l'han sumada, així que un 0. Un 4. Ja que li poses un 4, que no crec que sigui 4 per res, li poso un 0. Va, Si no, li hagués posat tenim en Russo després. un russo, vinga, un 5. Un 5. Vinga, va, jo li posaré avui un 6 perquè bé, però sin más. Sin más. Sí, estic d'acord. Mafeo, què dius en Mafeo? Feo un 4. 4, jo li anava... Ui, he marcat un 74 sense voler. Jo li anava a fotre un 6 també, no sé, vull dir, no l'he vist gaire, però bueno, tampoc... Sí, podria ser un 4, un 5 o un 6, el que fos, sí, no... Deixem 4? No, un 5, va. Un 5, vale, espera, li posem aquí el 5, vinga. En Costa no ha jugat, en Sedlar tampoc, en Raillo tampoc, Valgen. És que clar, avui en Valgen és difícil, jo no el suspendré, però... El gol ha vingut per la seva banda. Un 5. Crec que farem idem, Ui, no l'he marcat el 5. Farem idem Perquè, a veure, no ha fet el partidasso que sol fer, vull dir, hi ha hagut entrades per on és ell i, bueno. Ui, m'he saltat algú, també jugava en Olivan, oi, avui? Ara me l'he Sí, menjat. amb Brian no li van de jugar. Me l'he menjat en Olivan, dic, em falta un lateral. Te'ls puc dir jo, home, sí, qui ha jugat. En Brian no li van. En Brian, un 6, perquè ha fet bones pujades i l'únic atac que han tingut del Mallorca ha estat per en Brian, per ningú més. Jo t'anava a dir, li vaig a fotre un 5, estic d'acord amb tu, però... No l'he vist. Jo és que em guio molt per lo que m'he fixo amb un jugador, sap greu, però si me'n recordo de què he jugat, vol dir que ha fet... O sigui, li poso un 5. M'apareix injust. No malament, però no sé, no me'n recordava ni de que havia jugat, sincerament. És que... Vinga, mig centres. Vinga, en Galarreta. Jo en Galarreta Un li 7. foto... Me l'has tret de la boca. Anava a dir, li foto un 7. M'encanta, vull dir, estic per obrir un club de fans d'ell, vull dir, la passa bé, i és això que et deia al principi. Tu deies, quan hi ha en Sevilla no fa tal, i jo... Porta dos partits que juguen Galarreta i és com... Sí que és veritat que la construcció de la jugada va millor, i al principi del partit, de fet, és que ho deia el comentarista del Movistar, la Reial no pot acostar-se, han estat 20 minuts que no podien acostar-se, havien de fotre pilotada, i tot era de la bona defensa, evidentment, però també de l'acoso que estaven tenint d'en Bataglia i en Ruiz. Galarreta, per jo té dos defectes. Un, que fa faltes tontes, i dues, que sempre un pit per partit, aquest partit no, fa una cagada traient-la. Tipo, pase hacia el centro, que està prohibit en el futbol. És l'únic defecte que té, però com a toque és molt bo. Jo trobo que, a més, sap regatejar una miqueta, que també és una que ens falta... Vull dir que quan li venen 3 tios sap sortir-se'n, no ho dic sempre, però... La sap aguantar, com a mínim. Vinga, va, en Boula, que ha entrat després. Bataglia. En Bataglia vols primer? Jo ho dic perquè estic per ordre de número. Bé, en Bataglia, aquí. Bataglia. Un 4, perquè no l'han expulsat de miracle. 3, massa guantista pel meu gust. Vull dir, massa anar pel terra, sí que és veritat que, bueno, no ho ha fet malament en tema defensa, com deia, però, joder, macho,
que ara no l'havien tocat i estava al terra, i això també, pues, per això em sap És greu a mi. un favoritisme que no que flipes, eh? Hombre, em sap greu. Però vull dir, jo és que això no ho considero jugar a futbol, tio. Quan comencem aquestes històries, vull dir... Vinga, va, em sap greu, no sé. En Kang In Lee. Avui... Em cago en Lee. És que, a veure, No primera sé. part ha estat bastant voluntariós. Jo li poso un 5. Jo... No ho sé, Perquè sí, el que tu dius, bastant voluntariós, tal, primera part m'ha agradat, és un jugador que m'agrada. Avui no ha xutat quasi, que jo trobo que ha demostrat que té bon xut, no sé per què no s'ha animat una mica, i a la segona és que sincerament ni l'he vist. No. Així que no Però sé. jo és que crec que el problema d'en Cago en Lee és que no té ningú en qui apoyar-se. Supos. Si en Dani i en Amat se'n van per on volen, en Cago en Lee què ha de fer? No, sí. Vinga, li posaré un 5 Jo com crec que tu, el problema però... d'en Cago en Lee són que ningú l'apoya. Jo li ficaré un 5 perquè és això, m'agrada, vull dir, ha fet bons partits, avui no ha estat el millor, també pot haver tingut un mal dia, el pobre noi, això ens pot passar, però... Ja estàs valorant un tio per un partit anterior. Pues no, l'has de valorar per lo que ha fet aquest partit. Vinga, abans de passar als davanters, ha entrat en Boula, que el Però valorem... si encara te queden Dani Rodríguez i Amat, Ostres, sí, m'he menjat en Dani, perdona, sí. Dani, va, vinga, esplaia. un 2. Un 2. Jo avui... I per què ha corregut? Jo avui suspendré en Dani, estic d'acord amb tu. 4. I d'un moment quant de suspensos, eh? Sí, jo avui estic suspenent No sé si en Luis García Plaza mos segueix, però si mos segueix en Luis García Plaza, que tot prengui nota. Ara el pròxim dia ens trucarà perquè fem nosaltres L'alineació. L'alineació. En fi, vinga, va, qui ens queda? Amat, que me'l menjava també. Amat. Amat, un 4. Anava a dir, jo li foto un 3. Me pareix correcte. No, és que a més m'estava tocant els nassos perquè jo tenia fe en ell i veig un tio que corre molt, però que un cop està a l'àrea, a prop, per dir-ho així, què fa amb la pilota? I a part el que tu dius, jo no entenc com pot ser que a mig partit vegin Amat enmig del camp. O sigui, vull dir, enmig del camp, no a la banda... Ell juga a la banda esquerra, si en Dani és dreta, sí. O sigui, en Kang In Lee és dreta, sí, ara... Esquerra. Que avui no em Esquerra. Amat jugava en esquerra i en Dani a la dreta. Ja. En el final en Dani ha jugat per l'esquerra i en Amat en banquilla. Clar, aquest serveix tindre... O sigui, jo estic molt... Vale, que a vegades desmuntar el dibuix i tal, funciona, tal, però clar, jo... Em va passar també el partit del Llevant, estaven molt ficats tots cap a la banda dreta, clar, és que llavors a l'esquerra, clar, llavors hi havia Nolivan, em sembla que també jugava el dia al Levante, ara no me'n recordo bé, però al lateral esquerre estava sol. No era Nolivan, em sembla, ara no sé, però al lateral... Perquè és que no hi ha ningú a la banda esquerra. En Jaume Costa era, sí. No hi havia ningú a la banda esquerra. Clar, jo, desmuntar-se de tant en quant, sí. Tota l'estona, no ho veig, em sap greu. En fi, anem a veure. N'Àngel. Difícil, per mi. Un 5. Jo li fotré un 6, perquè m'he alegrat de veure aquest gol, encara que l'hagin anul·lat, perquè és això, per fi un tio que controla i xuta i fot un xutàs de rosca que el porter arriba. Golazo, un golazo. No sé si és culpa d'ell, si realment és la culpa dels migcampistes, però falten oportunitats i crec que també se l'ha vist poc. No sé, segurament... Sí. Tens raó. No és ben bé culpa d'ell, però clar, tampoc li fotré un 8 si... I és igual que l'any passat Nabdon, que deien, joder, Nabdon no creu perill. Clar, és que li arriben uns melones, saps, que no vegis. Que ara li passa a Àngel. Li arriben uns melons, saps, que per fer una ocasió pues, ha de tenir inspiració quan l'ha tinguda quan ha ficat el gol. Que per cert, és molt injust, perquè clar, fa mà perquè li empeny l'altre. Saps? I és com, hòstia, no sé. A veure, jo sé sincers, en tota la discussió que hem tingut sempre a les mans, sí que li ha donat i tenia la mà desenganxada al cos. Discussió, vull dir, de l'anterior temporada primera, que qualsevol toc amb les mans era a mans. Vale, això sembla que ho hem arreglat, però
Llavors, clar, si la mà està separada, entenc que pitin mans. Que era superjust, que la devia tindre, un pam separada del cos. Ja. Però bueno, el dia que algú ho faci contra nosaltres ens agradarà que l'anul·lin també, sí que suposo. Bueno, que... i després arriba un anglès i te fa com a Espanya i te fot el roba del siglo, però bueno. I després diuen que ets norma, però... De fet, els àrbitres fan el que els donen la gana. Sí, exacte. I el d'avui, jo no sé, jo crec que no tornaria per Sant Sebastián. Perquè se'l mengen. Sí, jo no entenc com se'l menjaven. A vegades passa que tenen males experiències durant 3 o 4 partits i arriba el següent àrbit i res que fa se'l mengen. Però sincerament crec que ha estat un àrbit bastant neutral i no sé com se l'han menjat tant. Però bueno, bé, perdona, segueix. Feia temps que no veia una panyuelada, que diuen, que era en realitat amb lo de les cartolines del mosaic, però m'ha paregut curiós perquè feia anys que no en veia cap. Vale, doncs anem amb els suplents, que tenim en Mboula. Sí, sin comentaris. Bé, li posaré un 8 perquè de Granulles. Vinga, va, jo també. Producte nacional, va. Per posar alguna cosa, perquè vull dir... I no l'ha tocada. No l'ha arribat a tocar. Però no l'ha cagat tampoc. Que l'altre dia va entrar i la va cagar. Sí, però l'hem de valorar aquest de Granollers. Això és una broma, que ningú s'ho prengui seriosament. Li ha ficat un 8 de broma. Vinga, va, en Sevilla. Tampoc l'ha tocat. Sevilla, un 7, Jo crec que ha portat bastant. El problema que en Sevilla és que hauria d'haver pujat un poc més, però bueno. Sí, estic d'acord, el que passa és que ha jugat molt poc, és que... Que a més això, aquest àrbitre, perdó... I el que és clar és que no pot jugar en Sevilla tot sol de mig centre perquè no corre una merda. Sí. Hi ha hagut una jugada que havia de baixar per defensar i és que van ses crosses. És que no me fotis, aquest home va en càmera lenta. Jo el que m'ha fet ara que m'ha recordat amb l'àrbitre m'ha paregut graciós que ha marcat 4 minuts d'afegit i ha pitat el 93, però bueno. No, sí? Sí, vale, almenys el plus ho han fet així. Si no era veritat ja no ho sé, però hi havia 4 i ha pitat el 93, jo no sé si és que se'n volien a casa, va dir aquest partit m'acostarà la carrera i tira. Sincerament, em podria haver afegit 50 que no hagués ficat el Mallorca. Sí, no dic, però m'ha fet gràcia, però no ho he vist mai, pita un minut abans. En fi, tenim en Baba no ha entrat avui... No, sí que ha jugat en Baba, sí, ja ha fet poquet. Ja, jo no un 5. Un 5? Vinga, va. Pues jo li posaré un 5, no anava a posar res perquè ni me'n recordava. I qui també ha entrat és en Niño, que avui ha jugat a la banda esquerra, l'han canviat per Nemat. En Niño, igual que en Granollers, no l'ha tocat. Sí, jo... Sin comentaris. Sin comentaris. Doncs aquí tindríem... Avui ens hem encarregat, deixa'm comptar, Bueno, tu te n'has carregat a molt, però jo avui també me n'he carregat a bastants. Portem 1, 2, 3, cubo, res, 4... 4 ens hem carregat, 4! Això vol dir que jo els he valorat molt baix, inclús suspendre, que això sí que és greu, però jo no acostumo a suspendre, ja ho saps. Sí, tu ets un blando. És el professor Blando. Vinga, va, jugador del partit. Galarreta. M'has tret de la boca, és que jo, t'ho juro. Estava entre en Galarreta i Nemboula, però Galarreta. Jo en Galarreta, és que no vull obrir el club de fans, perquè el seu dia també, en aquest cas amb el Barça, vaig voler obrir el club de fans en un Titi i mira com va anar. No vull obrir el club de fans. Ves alerta amb en Galarreta, perquè després te farà un passe dolent a la central de l'àrea i te versaràs del club de fans. Jo vull, per això no el vull obrir, perquè a mi no el que va passar amb un Titi, però jo de moment en Galarreta m'agrada. Per què també? Perquè jo era un jugador que quan el van fitxar, que va ser l'any que vam pujar a primera, si no m'equivoco, que llavors no sé si el van cedir però no va jugar res, jo vaig dir aquest jugador i la veritat és que m'ha xapat la boca. Beníssim, així que per mi Galarreta de moment. Estem d'acord, Idò? Sí. Vinga, va, sensacions, Pau. Pues me'n vaig igual que la setmana passada. La sensació de que és un equip de segona, que la diferència entre els altres equips és molt gran. És a dir, jo mai havia tingut la sensació de jugant en 10 conformant-me en el pati.
És el primer pic que me passa. I no me passa a mi, me passa a mon pare, li passa al meu germà. Mon pare, que és superoptimista sempre amb el Mallorca i també firmava l'empate, així que imagina com està. I està xerrant de la Real Societat en 10 i sense el seu millor jugador, que és el jugador insígnia. Així que, i encara així, firmaven l'empate, així que molt males sensacions. Crec que som equip de segona, que només podrem mantenir-nos perquè n'hi hagi 3.000 pitjors i necessitam algo en atac que doni. Perquè només ens podrem mantenir si tenim una bona defensa, perquè l'atac zero a l'esquerra. Jo és el que anava a dir. Jo avui molt mala sensació, com he dit al principi, perquè vale, ens hem oblidat una mica la jugada, però al final et guanyen un partit al minut 90 que fot una ràbia que t'hi cagues. Quan un empat, jo et dic, jo el partit contra la Real, abans de començar-lo, abans de saber que no hi havia Norialzábal i tal, jo, és d'aquests partits que es poden perdre perfectament. De fet, és que ara, després parlarem del pròxim partit, portem una carrera aquests dies que no vegis. Llavors, són partits que es poden perdre. Què passa? Que, clar, quan estàs, tu dius, estem jugant amb un menys, o sigui, perdona, estan jugant amb un menys l'altre equip, ostres, m'agrada que arribis més a porta, és que hem d'arribar a porta, és que no pot ser. I ara, jo, dintre de la mala sensació, jo segueixo dient que tinc més bona sensació que l'altra temporada de primera. Trob que el Mallorca, per defensa, per lo que tu vulguis, pot mantenir-se. El tema atac a mi em desespera, però sí que és veritat que, bueno, si tens en Canguili enxufat, si tens en Cubo o tal, doncs al final algun gol va caient i com que estem també en defensa doncs podem treure partits. El problema és que veig que farem molts altibaixos, que hi ha partits que els treus i després hi ha el partit contra l'Osasuna o el d'avui que el perds en l'últim minut. Ara, tot i això, jo tinc més fe que l'anterior temporada que podem estar primera. Ara, ens hem de mirar, per favor, buscar una solució tant de tàctica com si s'ha de fitxar algú a l'hivern, perquè no pot ser que dos xuts a porteria, o sigui, 2 xuts i una porteria en tot un partit, no pot ser mai, perquè és que no... N'Àngel pot ser tot el bo que tu vulguis, no marcarà el primer xut, necessitem més intents. Jo crec que més que de fitxar qualcú és ordenar, és a dir, que Amat sàpiga com se juga, que Dani Rodríguez sàpiga com se juga, que està molt bé que facin aquestes penetracions entre línies, però el primer que ha de fer és fixar en els jugadors, saps? Si ell sempre fa la ruptura, doncs no fitxa en els jugadors, així que en atac malament. Així que jo crec que més que fitxar, en Luis García Plaza ha de dir, escolta, tu ets extrem, així que has d'anar cap a l'extrem, saps? I si un pic de dins del partit vol rompre, doncs romps. O que treguin en Lago, o que tregui, no sé, qui més tenim allà, en Emboula, a lo millor en Emboula pot donar alguna més. Així que... El dia del Betis, ara analitzant el que tenim, el dia del Betis, que va ser el primer partit que va jugar en Emboula, o sigui, de la Lliga i va jugar en Emboula, pues sincerament, veient el que hi ha, ho va fer millor en el sentit de que com a mínim es mantenia més en la seva posició, després d'arribar a la porteria i no sabia xutar. Donarà un poc més d'ordre, un poc més això d'organització a l'atac, que clar, si tu tens un atac on no tens la referència de 2 centrocampistes, pues que ja què fas? En Cagüenlí està més perdut que un pulpo en un garaje, saps? Així que... Més que fitxar, jo crec que és centrar-se. Pot ser. I no te dic que si se centrin començaran a ficar gol com a xurros, però algo faran, perquè el que fan ara és vergonya. Clar, és el que t'anava a dir, el que no pot ser és un xut a porta, és que vull dir... Clar, i vull dir... Un xut a porta i que estic segur que no és tal xut, que és qualque rebote que hagi quedat o qualque remate cap o alguna cosa així. Jo vull acabar un partit i que hi hagin hagut 10 o 15 intents. Quan vegi això seré feliç. Ara, com dic això, dic el que et deia abans, que jo sí que estic optimista que aquest any podem quedar. Ara volia repassar la classificació, però serà serà perquè en tenim de més dolents, perquè en Getafe, Alavés i ostres, el Llevant també porta una carrera que no vegis, però o sigui, nosaltres tenim... Duim un dels darrers de 8. Nosaltres portem 11 punts, estem 12ens
i el primer que marca el descens és el Levante amb 5 punts. Tenim 6 punts de marge, si ho gestionem una miqueta. Ara, el que passa que ara xerrarem dels pròxims partits, venen temps complicats. Sí, i aquest ho era. El que passa és que la sensació que te quedes és que ni amb 10 pot guanyar. No en guanyar, no pot ni empatar en 10, saps? Això és el que me preocupa a mi. En fi. El que te dic, de firmar l'empate jugant amb un mes. Ja, això és preocupant. I això és d'una inferioritat increïble. En fi, el que et deia, venen temps difícils, perquè pròxim partit, dia 23 d'octubre, que no sé quin dia és, de la setmana vull dir, a les 2 del migdia, imagino que diumenge, per aquest horari, sí. València-Mallorca. Així és. Partit que a Mestalla... A veure, jo sempre dic que hem de tindre fe, però... A veure, el València està molt irregular, no? Sí, està vuitè, 12 punts, no està tan en fora, sí que deu tindre un partit menys, exactament. Sí. Però... no sé jo, saps? Sí. A veure, tenir la sort de que li expulsen a un com aquest partit i poden treure un punt, saps? Que li expulsen a un per treure un punt. Molt malament. I el problema és que després, per acabar de matitzar aquesta setmana tràgica que tenim, és que després tenim Mallorca-Sevilla, que aquest sí que el Sevilla, vaig a comprovar on està, el Sevilla està quart, és que el Sevilla també està bastant... Que quina lliga per ser més interessant. L'únic que pot ser és que el Sevilla tingui acumulació de partits... Oi, me'n vaig la càmera. Que tingui acumulació de partits i amb això puguem en Río Revuelto pescar qualque cosa. Que ara estic mirant quina lliga interessant, perquè tenim la Real Societat primer, ja ho hem dit. El segon és el Madrid, sí que aquesta setmana no pot jugar, bueno, està posposat el partit. Tercer Atlético. Quina vergonya. Sevilla, Osasuna cinquè, sisè Rayo, setè Atlètic, vuitè València, novè el Barça. O sigui, sí que tenen 2 partits menys, reparteixo el Barça, però realment ens estem queixant i estem a un punt, perdona, del Barça, més el que foti en aquest partit. Vull dir, no estamos tan mal, no, l'Oro. Duim un punt de 18. Varen començar bé, que això és un poc perquè teníem el mateix entrenador i el mateix equip que l'any passat, i no tens període d'adaptació. Així que... no sé, jo ho veig molt cru, molt cru. Jo tinc fe, perquè vull dir, el Getafe, tots aquests, l'estan liant molt i jo crec que el Mallorca té millor. Si anem a l'Alavés, i que és un dels nostres rivals directes, i en Luis García Plaza ja diu no, es que el Alavés es uno de los mejores equipos de la categoría, o no sé què, diu, coño, si no poden guanyar l'Alavés, què coño fem a primera? Però això és lo del no hay rival pequeño, Pau. Això és coses que es diuen als entrenadors per quedar bé, ja està, no li donin més voltes. Pues queda molt bé que García Plaza està fent molts amics. De totes maneres, després del Sevilla, ja per acabar de comentar, tenim el Cádiz, Mallorca, que no sé on està el Cádiz, però sí, el Cádiz, per exemple, és un obligat de guanyar, no hi ha més. Sí, és un rival directe. No, bueno, jo crec que empatar a casa seva pues, ja seria un bon resultat. En fi, anem a lo que toca. Pròxim partit, València, Mallorca, dia 23, a les 2, Mestalla. Pau, porra. Aquestes porres les apuntes? Bueno, me l'apunto, sí, tinc aquí... Mira, ara me l'apuntaré. Vull dir, què varen dir la setmana passada? No vam fer directe. No, perquè no vam fer directe. 3-0. 3-0. Jo diré... Espera, que apunto Pau. 3-0. Jo diré, poc improbable, diré 0-0. No crec que guanyem, ja seria miracle. Però jo et vaig dir que el futbol és il·lusió. Si no hi fotem il·lusió, jo no m'aixeco a veure el partit. I la defensa del Mallorca està bé. 0-0. M'agradaria que fos una victòria, perquè a més el València sempre és un equip que li tinc ganes, i alerta que l'últim cop que vam estar amb Budimir, sí que ara ja no hi és, me'n recordo que aquell dia estava que se sortia, perquè fins i tot el comentarista va dir le centres una nevera i te mete un gol. Aquell dia, no sé, que inclús va marcar en Raïllos, que el tinc gravat perquè va ser el millor partit del Mallorca a primera, sens dubte. A Son Moix va ser, el tinc gravat. Mira que tu ets mig valencià i encara així li tens una mania. No, jo, si he de triar un club valencià que li doni la meva afinitat, em sap greu, però és el Castelló, sap greu, el Sorrellús. No bueno, muy bien.
Bé, doncs, feta la porra, 3-0, 0-0. Doncs ja ho tenim tot fet per avui. Ja fins aquí seria. Molt bé, pues a veure si me toca la camiseta. Que veure. ja que he guanyat avui, pues... Ho posarem a les xarxes, quan ho sapiguem. On has participat per Sí, això? sí. A Twitter, Però de què? del Mallorca. Però no m'he enterat jo d'aquest sorteig, l'hauria d'haver fet. Pues ho fem en cada partit, macho, i fa més d'un any que ho És fan. que em desconnecto molt de Twitter, perquè jo em vaig donar compte que també comentava a Twitter i jo no era gens imparcial a Twitter. Al moment del calentón d'estar tuitejant vaig dir, s'ha acabat. A Facebook i Instagram també ho fan. El meu germà, perquè vegis com van les coses, el meu germà l'any passat, que no hi havia tanta gent que escrivís, va acertar 3 setmanes seguides la porra, 3 setmanes, i encara així no li va tocar ni un dia. Així que no és tan fàcil, només acertar la porra no te basta. No, claro. En fi, amics i amigues, nosaltres ho anem a deixar per aquí, ja hem fet l'anàlisi, ens veiem doncs el diumenge en principi, crec que és diumenge, el dia 23 jo crec que és diumenge, però bueno, ja el dia que hi hagi partit, a les 11 de la nit com sempre. Moltes gràcies, molt Pau. Bé. Adéu, vagi bé. Vinga, que vagi molt bé, adéu a tots, que vagi tot superbé i ens veiem a la pròxima.